Què tal, amics del Canal Montaner? Tornem a estar aquí, aquesta vegada per oferir-vos ja el sisè i últim post d'aquestes finals 2019 que, com podeu veure aquí al costat meu, ha acabat amb uns campions que no ens ho esperàvem, uns campions totalment novells, com són els Toronto Raptors. Un equip de Canadà no havia guanyat mai una gran lliga als Estats Units i ho han aconseguit amb el bàsquet, han fet història quan precisament el primer partit de la història de la NBA s'havia jugat a Toronto, a Canadà, i a més l'inventor d'aquest esport, l'inventor del bàsquet, és un canadenc del mateix estat d'Ontario, d'on és l'equip dels Raptors. Al final han guanyat 114-110 en aquest sisè partit i han fet història guanyant els 3 partits fora de casa, guanyant els 3 partits que s'han jugat a l'Oracle Arena d'Oakland, en aquest cas a la Bahia de San Francisco, i a més van guanyar també el primer partit de Toronto, amb el qual han acabat guanyant 4-1. Val a dir, precisament parlant de l'Oracle Arena, que ha sigut els últims partits de la història en aquest pavelló, que durant més de 50 anys ha sigut la seu local dels Warriors, i es traslladen a la ciutat del davant, es traslladen a San Francisco, on jugaran a partir del mes d'octubre la propera temporada. D'entrada, els Warriors han patit una plaga de lesions molt importants. Ja vam veure en el 5è partit, i us ho vam explicar, com Durant es tornava a lesionar, i això era un fet bastant important. Doncs bé, aquesta vegada, al final, han tingut una altra penalització tan important com la lesió de Klay Thompson a meitat del tercer quart, quan estava jugant un molt bon partit. La veritat, portava 30 punts, estava sent un jugador importantíssim. Stephen Curry tenia el suport del seu Splash Brother favorit, però no hi ha pogut ser. Han tingut la mala sort aquesta de la lesió, que al final ens diuen els informes metges que ha sigut una lesió de lligaments de genoll dret, amb la qual és una lesió bastant important, i es perdrà gran part de l'inici fins i tot de la propera temporada. Així com en el cas de Kevin Durant, que ja ha sigut operat a Nova York, ja sabem que es perdrà gairebé tota la temporada 19-20 sencera. Hem de dir que va començar molt fort l'equip de Toronto, amb un parcial 2-11 i un Kyle Lowry sensacional, anotant triples i molt valent. Hem de dir que en aquests 4 primers minuts va fer una sèrie magnífica de 5-6 en triples l'equip canadenc. Després va anar remuntant Golden State mica en mica, sobretot amb Draymond Green, amb Klay Thompson i amb Curry, i amb una defensa en zona que va sorprendre una miqueta que la posés en pràctica Steve Kerr, sobretot perquè no és habitual. Durant la lliga regular i també en els playoffs l'havien utilitzat poquíssim, aquesta defensa. Al final, arriben al final del primer quart amb una mínima diferència d'un puntet a favor dels Raptors. En el segon quart hi ha bastants errors, sobretot a la primera meitat del segon quart, els primers 6 minuts. Tot seguit, he vist que no es quedaven encertats els equips en el llançament exterior, van decidir jugar pilotes interiors, van jugar amb els pivots, amb Draymond Green, amb Iguodala fins i tot fent esmaixades procedents de l'Iups, i Serge Ibaka també va centrar el joc de Toronto, i van arribar al descans al final amb molta igualtat, amb un resultat de 57-60, 3 punts a dalt dels Raptors, i sobretot molt destacat el base Kyle Lowry, 21 punts amb una sèrie magnífica de 4-5 en triples, però a més 6 rebots i 6 assistències, i per part dels californians el més destacat Klay Thompson amb 18 punts i 2-3 en la sèrie de triples. Així arribaven al descans, les coses encara estaven igualades, i arranca el tercer quart amb un fantàstic Klay Thompson amb els triples, un catch and shoot meravellós, del qual és típic en ell, 28 punts, duia quan es posen 4 punts a dalt els Warriors, 83-79, i en aquell moment arriba la fatal situació. Es lesiona el genoll en una entrada, quan anava a esmaixar, Danny Green, l'alè dels Raptors, li fa una falta personal. Evidentment és bastant fortuït perquè el genoll se li va en la caiguda quan cau de l'esmaixada, i en aquell moment, quan encara quedaven 2 minuts i 22 segons concretament per arribar al final del tercer quart, es produeix aquesta lesió que deixa molt tocat, sobretot psicològicament, a l'equip dels Warriors. Després de lo que havien tingut, el xoc que havien patit amb la lesió de Durant gravíssima, ara també aquesta que pintava bastant malament. A més, havien patit la lesió de Kevon Looney, havien tingut ja la lesió de Klay Thompson, una altra lesió al principi d'aquestes finals. Per tant, malgrat tot, se'n va als vestidors, torna als vestidors, anota els 2 tirs lliures Klay Thompson, però ràpidament demana el canvi Steve Kerr i fan la substitució. I en aquell moment encara guanyaven els Warriors 85-80 de 5 punts, però hi ha una embranzida mínima
dels Raptors, que fa que es col·loquin 88-86, només a 2 punts al final d'aquest tercer quart. Bé, començava l'últim quart, encara estava la cosa molt igualada, i en aquell moment Toronto estava bastant bloquejat en atac, només 3 triples fantàstics i per mi claus de Fred VanVleet, el base reserva, el número 23, va deixar que l'equip de Toronto comencés a agafar un cert ritme ofensiu i Iguodala estava frenant bastant bé en defensa a Kawhi Leonard, que no és que estava massa encertat. Comença a notar de Marcus Cousins, hi ha una cistella molt important que els col·loca 108-109 a un punt quan havia tornat a recuperar el domini Toronto, i la jugada clau, ja entrem a l'últim minut, rep Stephen Curry un triple obert dels que ell normalment no falla i aquesta vegada el falla. A partir d'aquí, molts nervis, precipitació, Toronto no acaba d'atacar bé, es produeixen faltes personals, hi ha una jugada bastant ridícula que al final demana temps mort Draymond Green des de terra quan no li quedaven temps morts als Warriors, i això va ser clau i definitiu perquè amb una cistella de Pascal Siakam a falta de 26 segons, el camerunès col·loca el 111 a 108 a favor dels Raptors, i aquests 3 punts van ser suficients. Com us deia, després ja va venir les pèrdues de pilotes, les faltes personals, l'errada de Curry primer i el temps mort aquest que erròniament va ser demanat per part de Draymond Green i que al final li va costar una tècnica que amb un tir lliure més va fer que eixamplessin aquesta diferència al 114-110 final que ha donat el títol a Toronto. Però bé, al final ha sigut molt justa, jo crec, la victòria, els Raptors han sigut superiors, l'estat físic ha estat molt important, ha estat declarat MVP Kawhi Leonard, que com veureu no només va ser un jugador importantíssim fa 5 anys, el 2014, en el títol dels Spurs, sinó que aquest any ja ha estat fitxat com a gran estrella i ho ha demostrat, la veritat, ha fet uns playoffs magnífics. Al principi dels playoffs estava com una mica arrenquejant d'una lesió a la cama, però mica en mica s'ha anat trobant bé. Al final han estat molt cansats, Marc Gasol avui ha estat molt cansat, ha demostrat que és un gran jugador, que s'ha deixat la pell, però avui no ha pogut anotar gaire, ha anotat només 3 punts, ha tingut un menys 7 mentre ell estava en pista al seu equip, 9 rebots, això sí, 4 assistències. Avui vull destacar que hi ha hagut 4 jugadors dels Raptors que han passat de la vintena, 26 punts, 10 rebots el camerunès Pascal Siakam, des de la posició de l'epivot, Kyle Lowry des de la posició de base, 26 punts, 10 assistències, per tant 2 jugadors amb 26 punts, i 2 jugadors amb 22 punts, Kawhi Leonard, 22 punts, 6 rebots, 3 assistències, i Fred VanVleet, 22 punts, amb una sèrie de 5 d'11 en triples, que al final ha sigut molt, molt important. També destacaré a Sergi Ibaka, l'hispano-congoleny, que ha fet avui 15 punts, ha agafat només 3 rebots, podríem dir, i 2 assistències. I per part dels Warriors, què hem de dir? Destacar, bé, Klay Thompson estava sensacional, duia 30 punts, la sèrie de triples era molt bona, era 4 de 6, i no li ha pogut acompanyar, la veritat, el seu soci en el joc exterior, Stephen Curry. Avui ha tingut una sèrie bastant dolenta de 6 de 17 en tirs de camp, 3 d'11 en triples, 21 punts ha fet al final, amb 7 assistències. Draymond Green ha fet 11 punts, 19 rebots i 13 assistències, ha fet un bon triple-doble Draymond Green, però Draymond Green ha tingut un gran hàndicap, que perd molt els nervis i ha tingut 8 pèrdues de pilota, que això també li ha passat bastanta factura. Al final, 16 pèrdues de pilota pels Warriors, que han sigut importants. Destacar també Iguodala, com dèiem, 22 punts, 2 rebots, 2 assistències, i pràcticament des de la banqueta de Marcus Cousins, 12 punts i només 5 rebots, 3 i 2 assistències, però al final el baix percentatge en tirs de camp dels californians, 35,5 enfront al 39,4 de Toronto. En tirs lliures també bastant més fluixos els Warriors, només un 70%, per un 79%, 23 de 29 dels canadencs. Tot plegat ha sigut important, malgrat agafar més rebots i donar més assistències. Això ha estat curiós, que durant aquesta sèrie l'equip que agafava més rebots i donava més assistències al final no guanyava el partit, han sigut clarament superiors al final. Els Raptors en tota la final en global i en la major part d'aquest partit,
que ha tingut un pes, insisteixo, molt important el factor psicològic d'aquestes lesions que s'han anat produint durant tota la sèrie. Doncs bé, amics, aquí us deixem, no allargarem gaire més. Avui, com heu pogut veure, no hem tingut la col·laboració del Raül López. Moltes gràcies també al de Cerdanyola, que ens ha donat molt bones opinions durant els primers 5 partits. O potser sí, potser tindrem alguna sorpresa, ara ho sabrem. I seguiu-nos perquè encara falten cosetes, falten les finals de l'ACB, en les quals veureu uns posts bastant divertits i també esperem fer algun especial pel Mundial de Bàsquet que comença des del 31 d'agost fins al 15 de setembre. Doncs molt bé, amics, això ha estat tot per part meva. Gràcies per seguir-nos i ens veiem a la propera.